Bon dia! Bueno, anem a veure què són les contraccions. Si li ho preguntes a ta mare, segur que t'explicarà una altra cosa que són les contraccions, i si no, que recorde quan vares néixer. A veure, les contraccions en gramàtica i en ortografia és quan juntem dues paraules i se junten. Mireu, per exemple, tenim aquestes tres, a, de i per. Quan se junten amb l'article el o els, sempre el o els, no n'hi ha una altra cosa, no n'hi ha cap altra variació, el o els, el o els, el o els, se junten i fan una nova paraula, que és al, als. Quan juntem de, del, dels. Si és per, pel, pels. I formem noves frases, per exemple, si juntem a més el pare, tenim al pare. A més els amics, als amics. De més el gos, del gos. De més els gossos, dels gossos. Per més el camí, pel camí. I per més els camins, pels camins. És molt fàcil. Simplement hem de menjar-nos una lletra, val? Ahí tenim la E, ens la mengem sempre. Al, als, del, dels, pel, en aquest cas mengem la R també, d'acord? Pel i pels. I ximpon, no n'hi ha cap truc. Sí n'hi ha una excepció. Se'n recordeu que la setmana passada vam parlar de l'apostrofació? Val. Pues si hem de triar entre apostrofació i contracció, sempre ens quedem en l'apostrofació. D'acord? Per exemple, hem de dir per a l'amic, d'acord? No podem dir pel amic, ok? Per al amic, tampoc. D'acord? Apostrofem. D'acord? I amb això jo crec que està tot dit. Si teniu, com sempre, dubtes, ja sabeu, podeu escriure el que necessiteu. Ok? Vinga, a fer un poquet de feina. Adeu!